Les infermeres són professionals essencials i els més nombrosos del nostre sistema de salut. Tot i així, només ocupen un 5% dels càrrecs de responsabilitat. Són graduades universitàries, especialistes, investigadores, amb un alt reconeixement internacional. Malgrat això, sovint pateixen condicions laborals precàries. A Catalunya hi ha 6 infermeres per cada 1.000 habitants, 3 menys que la mitjana europea. Per tant, fa dècades que la contractació està per sota de les necessitats de la nostra població. I sabem que quantes més n'hi ha, més baixa el risc de mortalitat, perquè la seva aportació és tenir cura de les persones. I si augmenta el nombre d'infermeres, incrementa la recuperació i la qualitat de vida. Cada dia més de 57.000 infermeres atenen 7,5 milions de persones. Però si les anem perdent, qui es cuidarà de nosaltres? Reivindica el que és essencial. Reconeix les infermeres. Infermeres? Infermeres.